Iniciem l'oratge amb imatges del migdia d'avui de la zona de Parcent, veient com més que granissar, caïa neu granulada, una precipitació que ha afectat punts de la Marina Alta, també el nord de la Marina Baixa, precipitacions molt locals que s'han produït de manera molt puntual després del vent i el fred que va ser el protagonista en la jornada d'ahir. Molt bon dia a tots. Hem vist aquestes precipitacions i és que tenim una massa nuvolosa que està a hores d'ara afectant la zona litoral, principalment les Illes Balears, i en les imatges del radar del llarg del matí el que comprovem és que es desplaçava de nord cap a sud i ha fregat justament la zona de la Marina Alta, la Marina Baixa, i és la que ha deixat aquestes precipitacions. En principi, en general, les dades que teníem fins a migdia eren al voltant de litre, 2 litres per metre quadrat. Esta nit donarem dades més detallades, però precipitacions molt locals que tendiran a remetre perquè la precipitació es desplaça ràpidament cap al sud i, de moment, la zona de més inestabilitat està concentrada cap a les Illes Balears. De moment, el titular d'avui, com acabarem l'any? Acabarem l'any, bàsicament, amb sol i fred, un ambient molt fred el que tenim en les últimes hores i que es mantindrà fins a les últimes hores de l'any 2014. I acabem amb temperatures molt baixes i, en particular, veiem dos observatoris. Un de l'extrem sud, a la zona de Torrevieja, que hem tingut en el dia d'avui una mínima de 5,5 graus. Ha sigut el matí més fred de tot l'any, en particular, com comentem, a l'observatori de Torrevieja. Havíem tingut valors de 6 graus, per exemple, el 8 de gener i també el 3 de febrer a principis d'any, però ha sigut el dia d'avui, el 29 de desembre, el dia més fred i cal esperar que la pròxima matinada encara podria ser puntualment més freda. I destaca, per fred, el nord de Castelló, la zona interior. Observen els valors de temperatura que han tingut en les últimes hores. A fredes, la passada nit, van tindre 7 graus negatius. Ara bé, amb ratxes de vent que no van passar dels 50 km per hora, fins i tot amb cops de vent superiors a 100. Això dona una sensació, una temperatura de sensació de 27 negatius. Per tant, ambient molt fred, gèlid, el que hi havia este matí cap a la zona interior i el nord de Castelló. Situació, com comentem, pel que fa al vent, que amainarà en la jornada de demà. De moment veiem també algunes imatges i fotografies d'ahir. Ahir tingueren precipitacions, acabava de passar el front, precipitacions molt dèbils, com aquestes imatges que mostren l'arc de Sant Martí, que es va poder observar des de la zona d'Elx. També se va veure l'arc de Sant Martí en diferents punts del territori al matí, com esta bonica fotografia que ens ha fet arribar des de Massalfassar Alejandro Muñoz. Més imatges també de l'arc de Sant Martí d'ahir, perfecte esta imatge que es feia arribar des de Sagunt. Com comentem, van ser precipitacions la primera part de la jornada d'ahir, la part davantera del front, que va passar i que després va provocar l'entrada del vent de mestral molt fort que hem tingut en les últimes hores cap al nord. Aquestes imatges també d'ahir mostren les cortines de precipitació amb els cúmuls, com es desplaçaven ràpidament despentats pel vent des de l'interior cap al litoral i després s'endinsaven mar endins. De vesprada, tingueren núvols que van créixer i que van deixar granís, com esta imatge de Bocairent, en el moment que deixava eixa granissada. Ahir de vesprada tingueren també nuvolades que van descarregar cap al sud de València i nord d'Alacant. I aquestes imatges són també de Vistabella. Ahir va arribar a caure neu, no va arribar a quallar i molt de fred el que estem tenint cap a les comarques interiors, amb bases completament gelades i amb gruixos de gel destacables. Pel que fa a les temperatures i les ratxes de vent, les veurem les temperatures de seguida. De moment destaquen el vent d'ahir. Arribaren a 122 km per hora a fredes, a Titaguas 103, a Vilafranca 96, a Sant Mateu 93, a Elx, al Gorós 90, a Utiel 76, a l'aeroport de València arribaren a 60, però dins de la ciutat, als carrers, arribaren a superar-se els 70 km per hora. Pel que fa també a les precipitacions d'ahir, en general inferiors als 4 litres per metre quadrat, Vilafranca arriba a ploure també cap a Benissa, Titaguas també va ploure, Morella, Ontinyent, Alcoi, i esta nit donarem les dades de pluja del matí de la zona de la Marina. Pel que fa a imatges i fotografies, mostren bàsicament ja del dia d'avui del matí aquestes imatges de gel, bàsicament molt de fred, cap a la rodalia de Bocairent, mínimes entre els 4 i els 5 graus negatius, moltes bases gelades, amb gruixos com esta de Caudete, ens comentaven, havia deixat el poal a la zona de fora, a la terrassa, i havia quedat un gruix molt destacable de gel. Temperatures també cap a la zona interior de la província de València, entre els 2 i els 4 graus negatius. Imatges de Real, amb el gel, amb la rosada blanca que s'ha pogut observar en molts punts del territori, com aquestes imatges també mostraven temperatures negatives en el dia d'avui. També la temporal, el temporal marítim. Aquesta imatge de Xavi ens feia arribar moltes persones disfrutant amb un ambient fred de l'onatge que hi havia a mitja mar de fons del nord-est que estem tenint estos dies. I pel que fa a les temperatures mínimes, repassem. La més baixa, fredes, 7 negatius, Castelfort, 6 negatius, Morella, 5 negatius, i hem d'afegir amb ratxes de vent superiors als 50 km per hora. Onda, Benicarló, Castelló, positius ja entre 4 i 5. Més valors de temperatures mínimes d'esta passada nit de la província de València. Xàtiva, 1 negatiu. Sumacàrcer, 3. Torrent, 4. Sagunt, València, Gandia, entre 5 i 6 positius.
Més temperatures mínimes de la passada matinada, Titaguas 2 negatius, Utiel 2, Ontinyent 1. I recorden, això també amb en vent. 0 han tingut a Anna, o a Bunyol o a Llíria, 2 positius. I per últim, repassarem alguns valors mínims de la província d'Alacant. Villena ha tingut 2 negatius, Alcoi ha tingut 0, Alacant, Delx, Dénia, Orihuela, mínimes entre 6 i 7 graus. Les imatges del satèl·lit. Avui la primera imatge que volem mostrar és la imatge en el canal visible, la imatge a les 10 del matí. El que mostra és bàsicament que tenim un cel pràcticament res en general i el que destaquem és la neu que hi ha cap a la zona de Sierra Nevada i observen aquestes dues taquetes blanques, és la neu que hi ha cap a Javalambre i Vall de l'Hiranès i, evidentment, la neu del Pirineu. I també el que observem són les nuvolades que estaven afectant la zona marítima de les Balears, que es desplaçaven de sud cap a nord i són les que han deixat just en aquesta zona, a la Marina Alta, Marina Baixa, i les precipitacions al migdia d'avui. Pel que fa a les imatges ja, en el canal infraroig, que observem l'evolució des d'ahir al migdia, el que veiem és d'una banda el front, així el tenim, que s'allargava fins a la zona d'Itàlia, que és el que va obrir la porta per a l'entrada de la massa d'aire més freda i que fins i tot deixarà nevades, ja en parlarem els pròxims dies, destacables cap a la zona d'Algèria i Tunísia. Nosaltres ens ha deixat aquesta pluja del dia d'avui, però bàsicament la massa d'aire que ens arriba és molt seca. La situació prevista demà al migdia al mapa isobàric el que mostra és bàsicament l'anticicló, s'acosta, se queda situat cap al centre de França i ens abraça a nosaltres. Per tant, onatge estable i anticiclònic. El vent amainarà, encara es mantindrà de tramuntana, però tendirà a amainar en la jornada de demà. Per tant, amb aquesta situació, el que comentem de moment el dia d'avui, bàsicament sol en general, excepte en aquest punt de la Marina Alta, Marina Baixa, on encara podem tindre algun ruixat, però amb tendència a deixar ja de ploure, es desplacen cap al sud. A la resta, cel ras, vent de mestral moderat encara i ambient fred. Demà, el vent de mestral encara bufarà de matí, però amainarà ràpidament. Dia completament assolellat, fred i amb temperatures mínimes com les d'avui o en algunes zones on para el vent més baixes, per tant, gelades moderades en algunes zones interiors. De vesprada veiem per províncies, pocs canvis pel que fa demà de vesprada. Bàsicament sol, el vent que amainarà cap a Castelló, fins i tot girarà cap a sud-est o sud-oest i la mar més tranquil·la. Cap a la província de València, també en la jornada de demà, bàsicament assolellada, completament ras, el cel ambient fred, vent que girarà ja cap a sud-est i la mar amb una tendència a amainar respecte a avui. Pel que fa a la jornada de demà de vesprada a Alacant, també bàsicament el cel completament ras, ambient fred, el vent de gregal amainarà i la mar encara es mantindrà marejada en alguna àrea de forta marejada. I els següents dies, els últims dies de l'any, hem de dir que acabarem l'any amb vent completament estable, assolellat, però fred. Gelades nocturnes de dèbils a moderades. El vent bufarà fluix, observen, últim dia de l'any, primer dia de l'any 2015, situació d'estabilitat, sol i, com a més destacable, que ja a partir de divendres, l'inici de l'any, el vent girarà a ponent i les temperatures pujarien lleugerament en vista dissabte i el cap de setmana. Ara bé, els últims dies de l'any i els primers de l'any 2015, ambient molt fred, però de moment estabilitat i no esperem precipitacions. Acabarem avui amb imatges i fotografies i abans recordant que ja tenim guanyadora, recorden, anàvem a sortejar un llibre entre els correus que ens van fer arribar la setmana passada entre el dia 22 i 28 i el guanyador, la guanyadora, és Anna Andrés des de Benicàssim. Es va enviar una fotografia el dia 27 a les 8 de la vesprada, ha segut el correu 176 i aquest correu amb esta fotografia de la posta de sol del dia 27 ha guanyat el llibre que el farem arribar a sa casa, a l'adreça que ens ha facilitat. Per tant, moltes gràcies a Anna Andrés i a tots vostès que ens envien fotografies com aquestes que ens permeten veure les imatges del dia d'avui, aquesta imatge de la Malva Rosa, el València, que ens envia Alejandro Muñoz mostrant com hi havia encara aquesta mar de fons de gregal que estava trencant i imatges de l'eixida del sol també de Torrevieja, espectacular aquesta fotografia de Joaquín Carrión, imatges també de tardor mostrant ja, o més bé d'hivern, caiguent les fulles retardant-se cap a la zona de Gandia. Acabarem amb les últimes imatges recordant que l'ambient fred es mantindrà i que les pluges de la Marina tendiran a remetre. Bàsicament acabarem i iniciarem l'any amb sol i fred. Última imatge de la zona de Castelló amb el fort temporal marítim acabant. Moltes gràcies i que passen una molt bona vesprada.